Soc Estrella Ramon de l'equip Estrella Raton Pérez, molt contenta d'estar aquí per a contar-vos un conte de Nadal que es titula El petit avet. Jo l'he tret d'aquest llibre, Com explicar contes, de la Sarah Bryan, que és tot un clàssic. La meva edició és de Biblària, us deixaré la nota bibliogràfica per aquí en alguna etiqueta i també per aquí baix a les descripcions per la gent que us connecteu en mòbils i que no teniu accés a les anotacions. Ella, no obstant, la Sarah Bryan, aquest conte el va treure d'una altra antologia, una antologia més antiga francesa que es diu Contes d'ailleurs et d'autrefois i que va recollir un tal Wheeler. I no he tingut accés a aquesta antologia, amb la qual ja no sé anar més enllà a la recerca d'on va sortir este conte. Però bé, no hi fa res. Aquí us deixo la meva versió d'ara mateix, avui mateix, perquè si el conto d'aquí unes hores probablement ja no em sortirà igual. El petit avet. Hi havia una vegada un bosc i al mig del bosc un avet petit que estava al lloc on el bosc estava més atapit i hi havia arbres molt grans al seu voltant i ell era menudet i estava allà al mig i estava sempre enfadat i trist i queixant-se i remugant perquè segons ell no era guapo. Tots els arbres al seu voltant sí eren guapos segons ell i ell no. I ell no perquè li havien tocat unes fulles molt fees, unes fulles molt lletges en forma de punxa, com agulles, que allò ni eren fulles ni eren res. I en canvi els altres arbres sí que tenien fulla en forma de fulla, si més no en el que el petit avet pensava que tenia que tenir una fulla com a forma. Així que allí estava el petit avet remugant, que les seues fulles no eren boniques, tota hora, fins un dia que els arbres grans que l'envoltaven van pensar millor fem alguna cosa i l'ajudem, no? Perquè, pobre petit avet, no s'agrada, li pot passar qualsevol. Vinga, avisarem a la fada del bosc que vingui i que intenti solucionar-ho. Així que va arribar la fada del bosc i la fada del bosc, molt voluntariosa ella, li va preguntar al petit avet què li passara. L'avet li va dir que el problema eren les seues fulles que no li agradaven gens i que en volia unes altres. I la fada li va dir, fet, tot com això, no et preocupis, home. Vinga, dis-me com vols les fulles i jo te les faig i ja està, a cop de vareta màgica. Què li has dit al petit avet? Que semblava tonto, però que no ho era. Petit avet li va dir a la fada que posats a demanar volia unes fulles rodones en un ganxet o un foradet per dalt i d'or massís, com les medalles, però en fulla. I que ne volia no una, sinó moltes, claro, que volia ser un arbre en fulles d'or. La fada la punxen i no li treuen sang. Però havia donat la paraula, així que va agafar la vareta màgica, va dir el seu encanteri favorit, do, re, mi, fa, sol, cara de mussol, pling, i va tocar el petit avet, que de cop va notar que les branques, com pesaven! Perquè l'or massís pesa, pesa bastant. Però era igual, ell va fer força cap a dalt, va pensar l'endemà tindré unes agulletes que sí que rai, però no li importava en aquell moment, perquè ara es veia ell guapíssim per primer cop a la vida. I va aprofitar que es veia guapíssim per a fardar i començar nino, ala, ala, les meues fulles són d'or, molt més boniques que les vostres, mira, mira, com brillo. Els arbres grans que l'envoltaven van pensar carai, este petit sí que va fort. El que va pensar carai, este petit, quina sort que he tingut, va ser un lladre. Un lladre que venia en una furgona per la vora del bosc i de cop va veure que al mig del bosc, a l'indret on tot estava com a més atapeït, hi havia alguna cosa que brillava, però brillava moltíssim. Així que el lladre va aturar la furgona i va atravessar el bosc a correcuita a veure què passava allà. Xiquet, quan va arribar, i va veure el petit avet cobert de fulles que semblaven d'or. Ne va agafar una, la va estirar, ai, va dir el petit avet, però el lladre no se'n va enterar perquè no parlava el llenguatge dels avets, li va arrear un mos i va veure que allò era or, però or del bo. Les fulles li van durar al petit avet 30 segons. El lladre va treure un sac d'estos que porten els lladres sempre preparat
i va embotir dins totes les fulles. I allí es va quedar el petit avet tot desfullat i plorant com un boig. Buah, buah, buah! I allà que va arribar la fada un altre cop, avisada pels arbres grans, i se'l va trobar totalment desfullat. Què ha passat? Li va preguntar la fada. L'avet petit li va explicar a correcuita i li va demanar si podia tenir unes altres fulles, unes noves. La fada li va dir que sí, però aquesta vegada pensés bé quin tipus de fulla li convenia. Petit avet li va dir que ja ho tenia pensat. Volia unes fulles, també que brillessin molt i fossin molt boniques, però que un lladre no les trobés interessants per a robar-les. Així que volia unes fulles de vidre, com les làmpades estes que hi ha als grans salons, que pengen unes llàgrimes de vidre, però en lloc de llàgrima, en fulla. La fada no ho va acabar de veure clar, però un desig era un desig, així que va treure la vareta i va tornar a dir do, re, mi, fa, sol, cara de mussol, pling! I allí teniu el petit avet cobert de fulles de vidre llargues, plenes de petits talls que quan passava la llum feien 20 arcs de Sant Martí. Una preciositat. El petit avet que es va tornar a veure guapo va tornar a dir nino, nino, mira, mira, les meves fulles són més boniques que les vostres, ale, ale. I mentrestant aprofitava que hi havia una brisa lleugera per a bellugar les branques. El que va passar és que, clar, era hivern i aquella brisa lleugera aviat va ser un vent de dalt considerable i les branques, en lloc de bellugar-se una miqueta, van començar a bellugar-se molt i les fulles a xocar unes entre les altres i crash, crash, piticling, totes per terra a bocins. I el petit avet un altre cop desfullat i plorant com un boig. Buah, buah! I els arbres grans començaven a estar ja una mica tips d'aquella situació. Però bé, van decidir que això de l'adolescència en els arbres petits era una mica complicat. Així que van tornar a avisar a la fada del bosc que va arribar i que li va dir al petit avet bé, tornem a estar desfullats, què farem? I el petit avet li va dir que s'ho havia pensat bé i que volia unes fulles de fulla. Ja estava clar, no volia fulles ni d'or, ni de vidre, no. Unes fulles de fulla, com les dels altres arbres, però això sí, més grans, més boniques, més verdes, més brillants i com a més sucoses. La fada va pensar que aquell petit avet no n'aprendria mai, però va treure la vareta màgica i va dir do, re, mi, fa, sol, cara de mussol, pling, i se'n va anar una mica enfadada. Estava aquella fada. Petit avet va tornar a fer com sempre, nino, nino, mira, mira, les meues fulles són més boniques que les vostres, als altres arbres, i estava allí fardant la mar de gust quan se va sentir bé, i arribava, que no s'ho podia creure, la sort que havien tingut un ramat de cabres. Clar, quan aquell ramat de cabres van veure a ras de terra, a l'altura directa del seu nas, aquell bé de Déu de fulles, verdes, sucoses, brillants. En la gana que portaven no en va quedar ni una. El petit avet un altre cop desfullat enmig del bosc. Buah, buah! Torna que plora. Plora que plorarà, es va arribar la fada, que ja estava bastant enfadada, i li va dir última vegada que te faig fulles. Ultimíssima. Així que tu mateix. Ja t'ho has pensat bé esta vegada? Petit avet estava com a molt envergonyit, així que va dir que sí. I li va dir a la fada del bosc que li fes aquelles fulles que tenia al principi del conte, aquelles en forma d'agulla com de punxa que no li agradaven gens, doncs aquelles, perquè aquelles realment devien ser molt fees i molt lletges, perquè és que no les volia ningú, ni els lladres, ni el vent, ni les cabres, doncs aquelles. I seria sempre un arbre lleig, però era i què? Ja tindria fulles i ja no molestaria més a ningú, ni a la fada ni a ningú, i tampoc se'n burlaria ja més. I la fada se'n va quedar mirant, li va fer una miqueta de pena. Però bé, va treure la vareta tota sèria ella i va dir do, re, mi, fa, sol, cara de mussol, pling, i se'n va anar a correcuita, de pressa i corrents. I el petit avet va tornar a estar ple de les fulles verd fosc, en forma de punxa d'agulla que tenia al començament del conte. I estava allí, callat, mirant a terra, pensant dins del seu cap d'arbre, que no era gens guapo, però ja no es queixava, no?
estava bastant penedit i una mica avergonyit de tot el que havia fet i el que havia passat. Així que allí s'estava coto. I allí s'estava coto, fins que, a voltes de Nadal, va arribar un cotxe al costat del bosc i va baixar una família. Això ja fa anys que va passar i ara no es pot fer, ara està prohibidíssim, però en aquella època perquè es veu no ho estava. Així que la família va començar a passejar pel bosc perquè buscaven un arbre per a guarnir-lo com a arbre de Nadal i posar-lo al menjador de casa d'ells. Clar, quan van veure el petit avet, van pensar que era l'arbre perfecte. Així que, molt de compte, lo van traure del terra, lo van posar dins d'un test que portaven al cotxe i se'l van emportar cap a casa. El petit avet estava una mica trasbalsat en tant de canvi, però bé, quan se va veure enmig d'aquell menjador que li guarnien el test, que el posaven en tanta il·lusió i en tantes ganes, bueno, se va començar a animar una miqueta. Però és que allò no va ser tot. És que van traure unes capses plenes de garlandes que brillaven, de serpentines, de boles de colors, de boles de vidre, de figuretes, dolços, galetes, de tot. I tot va anar guarnint el petit avet. Lo van omplir de coses precioses que el petit avet ni sabia que podien existir. El petit avet se mirava de reull, reflexat als vidres de les finestres, pensava que cada cop estava més guapo, fins que va arribar un punt que li van posar fins i tot bombilletes, llums. I de nit, l'encenien i estava preciós. Allà, al mig de la sala, per primer cop va pensar que realment era un arbre molt i molt bonic. Ja no era un arbre lleig. I aquí es va acabar la història. I conte contat, conte que s'ha acabat. I si no era mentira, doncs serà veritat. I espero que us hagi agradat i que tinguéssiu ganes de contar-lo vosaltres també. El petit avet. I fins al proper conte. Adeu!